Barcelona és una ciutat que sempre ha volgut ser una ciutat refugi, una ciutat acollidora, una ciutat que defensi la pau, que defensi a les persones per damunt de qualsevol altra cosa. I necessitem que ens ajudeu a pensar com podem ser encara més i millor una ciutat acollidora. Ens ajudareu? Mig somriure s'aconsegueix.